Hola, grumetilles i grumetillos, videoviciades i videoviciats, bailetes i bailets, marrecs i mesquitxalla. Benvinguts a un dilluns en el que estic molt emocionat. No sé si sembla un pirata o... Com se deia aquell tio? L'Espartaco, Santoni? Aquell de la faràndula marbellí?
Però bueno, avui ens hem ficat les gales, avui ens hem ficat, com ha de ser, per estrenar aquest joc que van anunciar el April's Fool's Day d'aquest any, a l'abril, que semblava que el Ron Gilbert ens estava prenent el pèl, quan ell ja havia avisat fa anys que si aquest joc havia de sortir algun dia, l'anunciaria el dia dels Sants Innocents anglosaxó, o sigui, a l'April Fool's Day. I una mica Espartaco Santoni sí que sóc, oi que sí, Isa? Una mica, No sé. No. Em falta el barret de palla. Què tal, Marco Marcoto, hòstia, no porto les ulleres, no veig 3 en un burro, 4 en una egua. En fi, això, que al final Ron Gilbert va complir la promesa i escolti tu, anem a provar el retorn a la illa del Micu. M'hagués agradat portar aquí a Videoviciats, però al final el temps se m'ha tirat a sobre i no he tingut els 3 primers, bueno, els 2 primers i el Curse of Monkey Island, que no sabem ara mateix cronològicament on col·locar-lo, perquè en teoria aquest és el tercer. Aquest cronològicament va després del segon. Hi ha el secret de la illa del Micu, com és la segona part? Revenge of Monkey Island, no? Era? Hòstia, espera, ho tinc aquí. Ho puc mirar. Un era el secret de la illa del Micu, l'altre era el Monkey Island 2, la venjança de l'Echak, exacte, i del tercer era la maldició de Monkey Island, el Curse of Monkey Island. Però clar, ara ja no és el tercer. Ara aquest serà, doncs, no sé, un spin-off, o no sé on col·locar-lo cronològicament, ja ho veurem, a mida que anem jugant, doncs descobrirem. Sé que Ron Gilbert, tot i que no va participar en aquest tercer, el respecte perquè la gent li té molt de carinyo. Els altres que van sortir a posteriori, l'Escape from Monkey Island i els Tales of Monkey Island, aquests sí que sembla que no són canònics, o almenys Ron Gilbert no els considera canònics. Però aquest tercer, com sap que la gent li va agafar carinyo, hi ha personatges que, per exemple, Murray, la calavera Murray, que ja es va veure al tràiler, no és cap spoiler això, surt aquí en aquest joc, quan és un personatge que no va crear Ron Gilbert, però com que sap que la gent li va agafar molt de carinyo, la va integrar. Ja em direu com està el tema de l'àudio, que no sé què passava ahir, que em van dir que a mi se'm sentia fluix, no sé si avui és el cas, si se'm sent bé, jo em sento alto i potente, però no sé, vosaltres sou els que esteu mirant el directe i aprofito que esteu tots al xat per preguntar-vos-ho. I ara, per ara bé, no? Ara quan posi el joc també, sisplau, digueu-me com se sent el joc, d'acord? Vinga, doncs li donem a jugar i ja està. Quina emoció, quines ganes que li tinc. Espero que estigui a l'alçada, però bueno, tractant-se de Ron Gilbert, jo crec que no ens decepcionarà. Saltem a la pantalla Jordan, que ja ho tenim tot preparat. I vamos a ver què nos depara. Suposo que el joc se deu sentir massa alt, que sí? Què tal així? Mentre vaig mirant les opcions, el so, vale, aquí tot al màxim. Ara millor, no? Guai? Jo vull que el joc se senti, perquè a més, no sé si el doblatge estarà en castellà. Imagino que no. Idioma dels textos castellà. Text i veus? Les dues coses sí, també ficaré que surtin textos, d'acord? Perquè sí, el doblatge és en anglès. Subtítols d'efectes sonors. Això està bé, això és per gent que tingui problemes d'audició, gent sorda, com podria ser el cas de mons pares. Si s'està obrint una porta i grinyola, surt el missatge a baix, no ho activarem. Bueno, sí, per què no? No ho activarem, no. Si algú m'ho demanés, ho activo, però en principi la nostra audiència, la nostra petita audiència, fins on jo sé, no té problemes d'audició. Però està molt guai que ho integrin. Això cada vegada, els videojocs de dia d'avui, aquests menús d'accessibilitat per gent amb algun tipus de minusvalia o alguna cosa, són molt d'agrair. Ei, hola Jaime! Funció de recapitulació. I no sé. I això de muntatge dels autors, más cotorreo, peor ritmo, ja ho tenien les dues versions, els dos remakes que van treure, que és, tu pretes un botó i et surten els directors de joc, el Ron Gilbert en aquest cas i el Dave Grossman i no sé qui més que hagi participat en el guió, i et diuen, aquí van fer això perquè creiem que així el jugador, per exemple, el Largo la Grande, si heu jugat al Retorn of Monkey Island, això és al principi, tampoc no és spoiler perquè és només començar el joc. El Retorn of Monkey Island, el Monkey Island 2, l'Echak's Revenge. Només començar el joc tens un munt de diners, te posa riquezas, més riquezas, et mires a l'inventari i estàs forradíssim. I em sé que en un pont te surt un tio que és molt baixet, que es diu Largo la Grande, que te demana
peatge. I tu dius, i tu i qui més me va a quitar el dinero? I el tio t'agafa i te pren tota la pasta. I molta gent, m'incloc, pensàvem que havíem fet alguna malament. I com que era el principi del joc, tancàvem el joc i el tornàvem a obrir a veure si és que havíem fet alguna cosa malament. I quan vaig jugar al remake, vaig activar això dels comentaris, lo desmontaje de los autores, i sortia el Ron Gilbert, el Dave Grossman i el Tim Schafer comentant: aquesta part ens va encantar pensar-la i ens vam divertir molt amb ella perquè sabíem que molta gent tornava a començar el joc pensant que havia fet alguna malament. I vaig dir, que cabrons! O sigui, ho vam fer completament adés, sapiguent que el jugador segurament faria això, no? Hòstia, alguna he fet malament, m'han pres tot el... No. Estava pensat que quan comencis el joc te roben tots els diners, no? I coses així que, òbviament, no ho activaré, perquè en una primera partida això seria molt tediós i faria, pues, bueno, más cotorreo i peor ritmo, o sigui que no ho activarem, d'acord? Vale, què més tenim? Controls, bueno, m'imagino que és l'espai és pausar, ressaltar tots els objectes, vale. De l'1 al 9 escollir l'opció de diàleg, la coma, veure el registre de diàleg. Ui, aquí hi ha bastanta mandanga, amunt i avall, per canviar de frase. Alt més S, guardar partida, val. I alt més L, carregar partida. El punt per saltar la frase, obrir inventari la I, la T, obrir llista de tasques, la M, obrir el mapa, o obrir opcions. I amb el ratolí esquerre, botó esquerre, acció principal, botó dret, acció secundària. Bueno, suposo que sobre la marxa aniré aprenent. Això, interfàs, mostrar el nom de l'interlocutor... Sí, ho activarem. I tot això, de moment ho deixarem en intermedio i el tamany de les opcions ho deixarem en gran perquè jo estic una mica cegato. Vídeo. Pantalla completa, efecte del vaivent del vaixell, efectes de distorsió i la qualitat més alta. Perfecte. I ja està, no? No hi ha més cosa. Vale, mira l'àlbum de records si no coneixes Monkey Island o necessites un repàs. Vale, això està guai, això ja ho havia llegit. Si entrem aquí, ens farà un petit resum dels fets succeïts als anteriors Monkey. He de dir que a mi vull apuntar una cosa. No m'agrada, el joc sempre me diu que ho prefereix i de fet ho fa molta gent. A mi no m'agrada fer la finestra de joc com la veieu aquí. Perquè penso que tota aquesta part de pantalla de dalt, la que hi ha baix al xat i tot això que queda de color taronja, és pantalla perduda, ¿vale? Però aquest joc, com que no he volgut veure com es veu a pantalla completa, no tenia clar si la meva càmera taparia molt mapa, si taparia HUD, i mira, al final realment és no m'acaba de convèncer, però és veritat que és la millor opció per poder veure tota la pantalla de joc en su màxim esplendor, aquí com podeu veure. Així que, bueno, doncs, igual que estic fent amb el Blasphemy i amb altres jocs, i de fet ja m'estic acostumant a fer-ho perquè crec que amb una tele gran després això es veu molt bé. Passa que jo com que ho veia en una tele petita o ho miro al mòbil, però després no penso que vosaltres, la majoria de gent, ho esteu veient en teles grans, llavors jo crec que es veu bé. No, Isa, ho deixaré així, perquè no m'agrada fer el primer capítol d'una manera i que el segon sigui d'una altra, d'acord? Sí, la musiqueta Jaime, gallino de piel. Pot ser, jo crec que una... a veure, que esteu dient alguna cosa... Ara millor, vale, això és l'àudio, passem a saludar i res, doncs hola guapos, potser crec jo que en una partida no crec que me'l passi en una partida al joc, si és això el que et refereixes. Vale, bueno, no m'enrotllo més, anem a veure l'àlbum de records, a veure què... Hey, wanna see my mighty pirate scrapbook? It's filled with my adventures. Vale. S'ha de dir que l'actor de doblatge, el Dominic, aquest no sé quantos, és el mateix actor de doblatge que van utilitzar al Curse of Monkey Island, el tercer, que és el que he dit jo que no és de Ron Gilbert, però que respecta perquè els fans li tenim un apreci, no? També he de dir que a mi l'estètica, va haver-hi molta crítica amb aquest joc, amb l'estètica, que no, a mi, de moment, jo el que vaig veure em va agradar i espero que m'agradarà bastant el disseny artístic. Ever since I was a kid, I wanted to be a mighty pirate. Aquí, doncs, no, el primer joc comença amb això, no? Que ell volia ser un pirata. Molen els garabatos, tot el que hi ha per aquí, Guybrush... Això és molt típic de quan ets petit. Jo no ho feia molt, però la meva germana Imma ho feia, el de posar Imma per tot arreu. Posar el teu nom per tot arreu escrit. Jo crec que és una cosa que fan molts nens petits. Crec que jo també ho devia fer, però no ho recordo. Jo me'n recordo, clar, la meva germana, al ser més petita que jo, 8 anys, doncs, allò que ho veus, no? Però crec que sí que és un clàssic que la gent, no? Posem el nostre nom garabatejat per tot arreu, no? I jo crec que va por ahí la cosa.
In the old days, you became a pirate by completing 3 trials to prove your worth. Vale. Al primer joc havíem de parlar amb els pirates que estaven a la cantina Scam, no? Que vol dir escòria, no sé com traduir-ho al català, i te proposaven 3 proves. Una era trobar el tresor de la illa de Scap era la primera illa? No recordo, crec que sí. L'altra era guanyar les War Master, un combat a espasa, amb els insults típics de tota la vida, i hòstia, la tercera prova ara no la recordo. Això eren els caniches rabiosos. Bueno, va, que m'enrotllo com una persiana. I aquest era la Elaine Marley, la governadora Marley, de la qui Guybrush al final se n'acaba enamorant, i viceversa. Things took an unexpected turn while I was working on the 3 trials. Aquesta escena era brutal, que l'estan li ven un barco i just quan li està dient bueno, has fet molt bona compra, fa el màstic. Bueno, jo me'n vaig, aquí, hasta luego, Lucas. En fi, quins records, tio. Penseu que fa 30 anys, Jo no, és veritat que no enganyaré ningú, jo no el vaig jugar l'any que va sortir, però el vaig jugar l'any 95-96. Vull dir, el joc tenia 3 o 4 anys quan jo el vaig jugar. O sigui, pràcticament fa 30 anys de la primera vegada que vaig jugar l'1 i el 2. I el 3 el vaig jugar a finals dels 90. Sí, 98-99. Crec recordar. Parlo molt de memòria, però por ahí. Monkey Island was a steaming volcanic mystery, covered with jungle and not found on any map. Al final vam acabar arribant a la illa del Micu, vam entrar dins del cap del Micu, hi havia un volcà, hi havia el cara limón i els altres que eren els... I el senyor... Com se deia aquest? Hòstia, com se deia? Herman Trotput? Pot ser que es digués? Ara me'n recordo com se... A mi també m'agrada molt, l'estètica, el disseny artístic que han fet, a mi m'encanta. Hòstia, com se deia aquest tio? Em sembla que es deia Herman Trotput o alguna cosa així. I aquest era el cara limón i els altres caníbals que vivien a la illa. Teniu la sèrie del primer? La teniu al meu canal de YouTube? Lo Jordan Juga. O sigui, mira, si algú té a bé de passar a buscar-ho. Veieu aquest pal per netejar-se les orelles? Amb una mica de cera? I aquest pal s'havia d'introduir dins de l'orella del Micu perquè s'obrís la boca. Era la clau secreta per obrir la cova. We wound up back on Melee Island for the stunning conclusion to my first big adventure. I al final interrompíem a la boda perquè no es casés el LeChuck amb la governadora Marley i amb un brebaje groc vudú que havíem preparat derrotàvem a LeChuck i acabàvem abraçadets veient focs artificials provocats per la mort del LeChuck a la illa, al moll de la illa. I així s'acaba el primer Monkey Island. These are from the time I went to find the treasure of Big Whoop. Aquesta és la segona part ja. El Monkey Island 2, aquí començava el joc, de fet, que sortia el Guybrush penjant amb un bagul a la mà i la governadora Marley baixava, vaya, ¿en qué sitios te tengo que encontrar? Diu, doncs sí, no. Diu, explica'm com has arribat aquí. Diu, vale, sortim i... Vols que t'ho expliqui des d'aquí? Diu, sí, no tinc pressa. I l'altre sospira i diu, vale. I penjant li comença a explicar la història que va passar, que el va portar fins a aquell punt, no? I està a la illa... No recordo la illa, el nom com se deia. Aquest és el cartògraf, la dona del vudú, el LeChuck amb el muñeco vudú. El 2 el tinc més... One time, Elaine got turned into a statue. Well, LeChuck was behind it, of course. Vale. That guy never gives up. I aquest és un resum del Monkey Island 3, que no és el 3, el curs on Monkey Island, que el Guybrush li regala un anell a l'Elaine Marley i resulta que l'anell està maleït i ella es transforma en una estàtua d'or. I just quan ella li està a punt de donar el cop de puny, perquè li diu, no sé qui li diu, sí, el cartògraf, el de la pàgina anterior, aquest, these are from the time diu, I went to find the treasure le acabas de dar a of Big Elaine el maravilloso anillo de oro con la maldición, no sé què. I clar, la governadora Marley, quan sent que té una maledicció, li vol donar un cop de puny al Guybrush i just en aquell moment se queda convertida en una estàtua d'or. One time, Elaine got turned into a statue. I aquest LeChuck was behind it, of course. I aquest és el Murray, i bueno, doncs res. És que, ja et dic, és una pena que no m'hagi donat temps a portar els altres 3 abans de jugar aquest, però bueno, no passa res. This was a great day. Though in retrospect, we shouldn't have had the scum bar handle the catering. I aquí, doncs, com se casen, i colorín colorado. Oh man, this was that crazy time LeChuck teamed up with an Australian billionaire and tried to use a mystical talisman to make Elaine his bride.
Doncs és probable que aquest sigui l'Escape from Monkey Island, que jo l'he jugat per sobre però no me'l vaig passar mai perquè no és un molt bon joc, però bueno, és un detall que l'hagin inclòs, perquè tot això a mi no em sona dels altres Monkey. Deu ser de l'Escape, que és en 3D, i no sé, a mi no em va acabar de... Bueno, a mi ni a ningú no em va agradar. Then there was the time I accidentally let loose LeChuck's pox over the entire Caribbean. Or so it seemed. I aquest de la viruela és probable que sigui el de Telltale, que és aquesta gent que fa els jocs d'aventures gràfiques, que molts d'ells van estar a LucasArts i després van muntar aquest estudi, que fan els jocs de Walking Dead, El Jaime va portar el de Tales of Borderlands, va ser la primera sèrie, crec que va fer aquí al canal. Doncs aquesta gent també van treure un Tales of Monkey Island, que no l'he jugat, no sé ni de què va. I és probable que sigui aquest de la grip. Oh, here's that voodoo doll from the end of my Big Whoop adventure. El Big Whoop, aquest és del Monkey Island 2, que és on, en teoria, on acaba el Monkey Island 2, és on comença aquest que jugarem ara. O sigui, aquest empalma amb el final del Monkey Island 2, el Retorn, el de LeChuck's Revenge, la venjança de LeChuck. Vale, i aquí suposo que li fa falta paper per afegir més aventures a l'àlbum aquest de fotos. Vale, està bé, és un petit resum així divertit, amb retalls, no? Vinga, doncs ara sí, anem al gra. Modo casual, això també ho tenien, sempre el modo casual o el modo difícil, tota la història i la diversió, però amb puzzles casuals pels jugadors i el modus difícil, més puzzles i més difícils per als aventurers acèrrims que ho volen tot. Aquest sóc jo. Vull tot el contingut. Come over here, gently now. Remove my mask. Will you promise to stop picking on me? All right, I promise. Anything. Just put my leg back on. Hey, you kids. You're not supposed to be in here. Vale, si recordeu... Let's goof on those two. Pretend they're our parents. Yeah! Sorry we ran off. You were probably worried about murderers and ne'er-do-wells. Don't worry, I found him. Come on, let's go. Let's pretend I have powers that make lightning come out of my eyes. It's so lifelike. I wonder if it's real. Sorry, boys, could you stop following us? It's creepy. Yes, sir. Come on. No I saw son a scurvy dog shack back there. Scurvy dogs. escorbutifar. I've never had one of those. No way. You have to try one. It's the best thing you'll ever eat in your life. No fooling. Wow. Vale, aquí sí que ja poso un moment al pause, no? No em deixa? No hi ha pause en l'escape? Vale. Us recordo, bueno, per qui no ho I sàpiga, once got a scurvy dog that was bigger than my head. l'inventori, les opcions, vale. Un petit briefing. El Monkey Island 2 a LeChuck's Revenge acaba que estan en un parc d'atraccions, el Guybrush i el... Bueno, acaba que estan lluitant el Guybrush i el LeChuck, el Guybrush està a punt de guanyar el LeChuck i en Sex se sent niños, dejad de hacer el tonto i salir. Surten i representa que eren dos nens que estaven jugant en un parc d'atraccions. I te quedes amb la cara tot torcida, te quedes tot flipant, com dient, perdona, era un sueño de resines? O sigui, no tant el primer joc com el segon no existien aquests personatges, simplement eren dos nens que estaven jugant i s'ho estaven imaginant tot, i se't queda al cap allò flipant, allò, és un final super... que no te l'esperes, vale? Però, quan al moment que surten les lletres i surt el dient, el nen que fa de LeChuck mira la càmera i li brillen els ulls, com dient, però jo soc dolent. Vale? I allí s'acabava el joc, i en teoria aquí comença allà on s'acabava el joc, que són dos nens que estan jugant, vale? Vale.
Chucky tiene bones idees. He de dir que ara veient-ho en moviment, encara m'està agradant més el disseny artístic del joc. Me sembla super xulo, molt original. What should we do next? We gotta get to Scurvy Dogs. I can't believe you never had one. Vale, hem d'agafar Some places you go have Scurvy Dogs with cheese inside. escorbotifarres plenes de formatge. A veure, aquí és l'inventari que tenim aquí. La llista de tasques. Comprar escorbotifarres. Vale. Suposo que aquí les deuen vendre. Fer trastades. I once had the hic. Hey, Chucky, get ready to run. I guess they don't like visitors. Vale, lo Let's típic, go next door and get Scurvy Dogs. és lo típic de tocar la porta i sortir corrents. Aquest el podem despertar. Wakey, wakey, Mr. Pirate. Hello? Boo! He's dead to the world. Vale, suposo que li haurem de tirar alguna cosa per despertar-lo. L'oro és de veritat? Sounds real. Sounds real. Sembla de veritat, però no sabem si és de veritat. Vinga, anem a per escorbotifarres. Se sent la música, se sent bé, sisplau, m'ho podeu confirmar que la música se senti, que les veus se sentin? Did you know you can keep a Scurvy Dog warm by sticking it in your armpit? És guai que els textos siguin tan grans, la veritat se sent tot bé, no? Gràcies, Isa. Facilita molt llegir els diàlegs. Pot ser algo alta, però bueno, guai. A tope, bueno, prefereixo que estigui una mica alta a que no se senti. I els textos així tan grans In m'encanten. France, they call a Scurvy Dog a chien scorbut. Chien scorbut. Chien, crec que en francès vol dir gos. Estic quasi segur. Vale, aquí hi ha una clau, a veure si la puc They agafar. put it on a leg to keep you from walking off with it. Perquè nadie se la lleve por patas perquè està lligada a una pata de palo. They put it on a leg to keep you from walking off Joc with de it. paraules, Vale, anem a parlar amb aquest senyor. I can stand on my head without using my hands. Amb el botró dret puc agafar la clau. Ah, mira, I'll ja... bring this right back, sir. You'd be wise to do that. I got the leg from the last kid who didn't bring back the key. Oh, la pota és de l'últim nen que no me la va tornar, diu. Those glasses are thicker than the layer of grease on the floor. Que el dedo de grassa que té el terra. Òbviament no llegiré tot el que diuen, primer perquè el joc té doblatge, encara que sigui en anglès, i segon perquè si no acabaré la gola I feta want to caldo. see 2 Scurvy Dogs at the same time. Mira quina pedaço de mosca que hi ha aquí en primer pla, tu. Uah. Moscota que no veiguis. Mira, hi ha groc. Vale, anem a demanar-li... You kids Es con better butifarras. have money. Yeah, we've got all kinds of money. Can we get a couple of Scurvy Dogs? Sure. If you give me a piece of 8, that's money that grown-ups use. I know what a piece of 8 is. Good for you. You can have a couple of dogs if you give me one. Però no en tenim. Please? Can't you spare something for a couple of hungry kids? Oh, mira quina cara de monos. Listen up, you little moocher. Let me tell you something. I don't like kids. M'ho imaginava. I'm an honest businessman trying to make an honest living. I don't need 50 kids a day coming in and wasting my time trying to get me to give them free food. I guess never mind. Hey, I know. Let's look for change in the outhouse across the way. Coins fall out of people's pockets when they sit down in there. How much is a mug of grog? Grog's for grown-ups. Beat it. How much are those chicken foot fries? Chicken foot fries are 2 pieces of 8. El pollastre és més car que les escorbotifarres. Can we get a mug of grog, please? Una gerra de I groc, home. told you, grog's only for grown-ups. Stop wasting my time. Hòstia, les mosques per aquí... Quin asco. A qualsevol li compra res a aquest tio. Vinga, va, anem a les latrines a veure si trobem... alguna monedeta pel terra. M'ha fet molta... Locked.
Està Good thing I've tancada. got the key in my pocket. Però tenim la I clau. have an extra tooth in the back. I can feel it with my tongue. M'ha fet molta gràcia el primer pla aquell de... Per favor, nos da botifarres gratis. Vinga, utilitzem la clau amb la letrina. Good. You unlocked it. Perfecte. Buah. La pinta, tio. Jo no pixo aquí. Bueno, en alguns festivals he de dir que he vist alguna letrina pitjor que aquesta, També ho he de dir. Vale, aquí al terra hi ha una peça de metall. It isn't a piece of 8, but it's a round piece of metal about the same size and shape as a piece of 8. That's called a slug. It's like a fake coin. Que guai la formiga que he vist passar. Bueno, formiga o aranya. Aranya, més aviat. A fake coin is almost as good as a real coin. Vale, hem agafat una moneda falsa. Buscar monedes entre la porqueria. I don't see any coins, and I'm not putting my hands in that. Fas bé, jo tampoc ho tocaria, nen. Ugh, what is this stuff? It smells the same as the toilet. Està bé, puc aprendre bastant anglès, amb aquest joc. Mai està de més. Aquí a dintre, a veure... Gross. És que clar. Chucky, why don't you look in the toilet? No way. You do it. Okay. Ugh. Gross. I am not doing that again. M'ho imaginava. Did you know your feet won't smell if you don't wash them? Gross. Els peus fan pudor si no te'ls rentes, però sí. Vale, anem a veure si amb aquesta moneda falsa cuela i ens ven un parell d'escorbotifarres. Those glasses are thicker than the layer of grease on M'he the equivocat de floor. botó. I don't see very well, but I can hear just fine. Now what? Un parell d'escorbotifarres, Can sisplau. we get a couple of scurvy dogs? Sure. If you give me a piece of 8. Aquí té, senyor. What can we get with this? Tastes like a piece of 8. Enough for a couple of scurvy dogs if you Perfecto. want. Perfect! Take 'em, boy. What are you getting? What? Just kidding. Here's yours. Una mosca allí incrustada. This is the perfect food. What do you want to do now? I don't know. What do you want to do? No sé, anem a donar un tomet por ahí. A veure, aquí hi ha una corda. Oh, podem lligar, Chucky, aquí. Hey, Chucky, stand over here for a minute. No way. No cuela. Anem a llegir el cartell, a veure què posa. Exhibit removed. Aw. Ah, hi havia una exposició. Exhibit removed. Vale. Hi havia una exposició i ja l'han retirat. Oh, mira la rata. Que vidorra que se pega. I wonder if this is drinking Home, water. la rata es veia prou bé. Let's not go back there again. We'll just get yelled at. Vale, aquí és d'on venim, que ens han fet fora. Hi havia un botó per ressaltar tots els objectes, oi? Era aquest? No era aquest. Mira, sí, és aquest. Això està guai. Quan el pulses, ho veieu, hi ha un cercle amb totes les coses que puc interactuar. La porta, el barril, el Chucky, el cartell... Això està molt bé. Això està molt bé. No tindrà que estar amb el ratolí pentinant tota la pantalla com els antics, els jocs antics. A veure, el Chucky... I wonder where those two people we were following went. Ah, sí, és veritat, estan utilitzant aquells dos com si fossin els nostres pares. Vale, cap allí no podem anar. I wonder where those two people we were following went. The words don't look like words, but there's a picture of a scurvy dog. I dins d'aquest barril hi ha una altra rata pegant-se la vida rapada. Vale, aquí suposo que... Hey, Chucky, get ready to run. I guess they don't like visitors.
De moment sembla que aquí no podem fer gaire cosa més. Anem avançant. At home, I've got a collection of old scurvy dog sticks that fills a whole shoebox. Doncs vinga. That's Sí. my friend D. Hey, D. Hey, Chucky. Sí, What are you Triton. jerk faces up to? We just got here. I'm making a list of stuff to do. Give me that. I'm an expert planner. There. Perfect. See you around the park, shitheads. Ens ha donat un mapa. Vale. Llista de tasques. Anem a veure. Peque Bru, sí, m'està encantant. O sigui, de moment, el que estic veient i el que estic escoltant m'està encantant. Trastejar i explorar, mirar l'ancle, guanyar a Chucky en una carrera, donar de menjar a la pata, deu ser una ànec femella. Tirar salsa a la meva escorbotifarra, assajar la lluita amb espasa, buscar un trèvol de 4 fulles, demanar un desig al pou dels desitjos i buscar els nostres pares de veritat. Ok, bueno, primer anem a veure. Mirar l'àncle, l'àmfora, mirem l'àmfora. Què diu parlar amb l'àmfora? That's a cool anchor. That just shows how little you know about anchors. This one's not a very good example. You'd know that if you read as much about anchors as I have. Did you know that anchors originally weren't designed to hold ships in place? They were used in combat, shot from cannons as a grapple when you were trying to board another ship. They started making them bigger and bigger because they would do more damage that way. Ja s'ha dormit. Then people noticed what happened when you missed the other ship and hit the sea bottom instead. The current bow-shaped design is actually less M'imagino que si no effective than toco the el sharper punt, V-shaped la design that noia was aquesta ens popular explicarà la last vida century. en verso. But the older design went out of fashion after sailors started to think the letter V was bad luck. You can still find other modern anchor. If you look close, you can tell that one side is a little. That's to prevent what's called plummeting, where the anchor goes down too evenly. The little flanges at the tips are at different angles to make it twist on the way down for the same reason. Most anchors these days are made of iron, and you have to recap. About 30 years ago, somebody thought of a way. All kinds of people invested, but the only way they could keep them from floating was to attach another anchor. And the word anchor comes from the Sanskrit word nagara, meaning city. no puc fer They're res. called that because when you stop in the middle of the ocean, it's like you've made Joder, port amb la at puta an nena que no invisible calla. city. Yeah, I'm kind of an Ja ho veia. expert on anchors. I read a lot. Si t'has perdut alguna cosa, pulsa per veure les frases anteriors. Vale, no serà el cas ara mateix, gràcies. Vale, ja hem fet una de les coses. Què més teníem que fer? Guanyar amb una cursa? Vinga, doncs anem a córrer. Hey, Chucky, want a race? You're on. I'll officiate. 3, 2, 1, go! Vale, he I guanyat. win! Tenia que pulsar clic, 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 clic perquè el Gai Bruce corregués més. S'ha de dir que aquesta pista em recorda una pista que hi havia al Monkey Island 2 en la que hi havia un concurs de sipiajos i tenies que tirar el sipiajo més lluny que ningú per guanyar. Super divertit. Quan l'he vist pensava que seria el mateix, però no, ha sigut una pista per córrer. Vale, això què és? Va, Hey, hands off. vale, aquesta és ànega, un ànec femella, deu ser ànec. Clar, li hem de donar de menjar a l'ànec, però no ens deixen That's agafar our el pa. bread. I que segurament aquí posa prohibit de donar-li de menjar a Did you l'ànec. know you're... Don't feed the duck. Que serà com un gremlin. What's this red glob on the ground? That's ketchup. It's supposed to be really good with scurvy dogs. Vale, aquí hi ha el trèvol de 4 fulles, no? Do not pick the 4-leaf clovers. As if. Let's look for a 4-leaf clover. Okay. Good luck with that. I aquí n'hi ha un, no? Pam, a la primera. I found one. Awesome. There was still one left. Darn. Te fots, nena. Vale,
Anem a veure, què més hi havia per fer? Vale, assajar la lluita amb espasa. Suposo que serà la... Let's be frank. You can never Què va? hope to beat me. No way! You'll never catch up to my level! I win. Típic... I win! Típic... You guys are both pretty weak. batalla d'espases amb insults. Anyway, that was fun. Your sword is as sharp as a banana. I'll still tear you down to size. I for sure won that one. In your dreams! You fight like kids. Lo del ketchup, sí, ja ho he pensat, però no l'agafa. Ah, sí, recoger, estic tonto, no m'havia fixat. Sí. You Vale. should put that on your scurvy dog. I once got a scurvy dog that was bigger than my head. Fem el ketchup i el barregem amb l'escorbotifarra. I never thought I'd ever find one. Vale, què més teníem? Demanar un desig al pou dels desitjos i donar de menjar a l'ànec, que és la que sembla que serà més complicada perquè no ens deixen agafar el pa. El pou dels desitjos, vale, està aquí. I should find a coin to throw in. Clar. Ah, mira, aquí n'hi ha una. Maybe I should throw this down the wishing well. Vale. Wishing well. Desitjo que Chucky tingui bigoti. Desitjo que Dee desaparegui. Aquesta és bona. Desitjo una planta xula. Desitjo una altra escorbotifarra. Desitjo que parlem al revés. Quina d'aquestes us fa més gràcia que demani? Ho havia pensat també, Frankie, ara ho miraré. Ara ho miraré a veure si amb l'escorbotifarra podem alimentar a la Anna. A mi em fa gràcia aquesta última, la de que parlin al revés. Triton també. Vinga, què més? Qui més vota? Al revés, no? Doncs vinga. I wish we could speak backwards. Or what it... Yes, you know. Yes, well, Ui. that was fun. Aw, man, it wore off. Too bad. You made more sense than usual. Això ho miraré en diferit i ho pausaré i llegiré què estaven dient, perquè clar, no m'ha donat temps a... No he entès què I estaven once dient. got a scurvy dog that was... That was cool. I wish I had another coin. Vale, ens queda... A veure, anem a veure si amb l'escorbotifarra li podem donar de menjar a l'ànec. I'm saving this scurvy dog for myself. M'ho imaginava. Vale, jo crec que he de fer que els senyors aquests marxin d'allí. O trobar menjar en un altre puesto. No sé si cap aquí podem anar. Are we done here? We might not be able to come back if we head this way. Vale, doncs llavors no. Llavors no. I have an extra tooth in the back. I can feel it with my tongue. Vale, tindré que parlar amb la parella aquesta. Excuse me. Yes? Ens dona una mica de pa per donar-li de menjar a l'ànec? Pot fingir que som els nostres pares una altra vegada? Vinga, lo del pa. Could we have some of your bread to feed the duck? I don't think so. We brought it for ourselves. Excuse me. Yes? Ara li preguntaré l'altre. Will you pretend to be our parents again? What do you mean, again? Run along and find your real parents. Que no s'havien ni adonat que els havíem utilitzat. Excuse me. Yes? Vale, sempre... O sigui, Never mind. encara que assenyali la dona, és parlar amb els dos. Els he de distreure d'alguna manera. At home, I've got a collection of old scurvy dog sticks that fills a whole shoebox. That's a nice tree. I'm only pretending to look at the tree. I'm actually spying on that couple by the pond. I què? Has tret alguna conclusió d'espiar-los? Have they done anything suspicious? Exacte. Very. I think they're trying to catch the duck. What for? Dinner? I once had the hiccups for 4 days straight. I think they're only feeding the duck? You haven't been watching them as long as I have. How's the surveillance going? He keeps tapping
tapping his foot. I think it might be a code. How's the surveillance going? He keeps tapping his foot. I think it might be a code. Excuse me. Yes? Never mind. No sé, el del peu no crec que sigui un codi. O sigui, quan ell pica el peu és quan ella tira el menjar. Stop it! Vull agafar el pa quan estiguin fent alguna cosa diferent. I si miro al voltant a veure si hi ha alguna cosa per distreure's. Ja, al pou no hi havia res, jo crec que no. Mala que si cliques molt al botó, corren, que no ho veus. No, si torno a ficar al pou, tant de bo tingués una moneda, però no la tenim. Did you know you can keep a sturdy I si dot diem d'anar warm cap by aquí, sticking it in your el Chucky armpit? deia que si no havíem acabat de fer-ho tot, quedaria alguna cosa pendent per fer, i no vull que quedi res. Ensenyar? Ah, ben pensat, Issa. Clar, soc tonto, molt bé. Clar, intentar interactuar amb ells amb els objectes que tenim. Això és un clàssic de les aventures gràfiques. No. Si us fixeu, surt un símbol de prohibit, això vol dir que rian de rian. No sé si provem alguna altra cosa. Això tampoc. Això tampoc. Donar-li el trèvol a la... De moment, sembla que pot funcionar. Sí, mira! Li he posat... Mira, un assoliment desbloquejat. La pata de la suerte. Ara és la... Ara és molt bé, Issa. No era exactament el que m'has dit, però bé, gràcies a tu. Ara és la pata de la suerte, tu. I want to feed the duck. I want to feed the duck. Parlarem amb la parella, a veure si ara no la volen per algun motiu. Excuse me. Yes? No. Never mind. Stop it! S'està acostant? Vale, igual si vaig cap allí s'acosta. I want to feed the duck. I want to feed the duck. That's our bread! Que abran la festa, és I veritat. wonder what's in that basket. Let's find out. What do you think you're doing? Kids these days have no regard for personal property. And no respect for your elders. I have half a mind to give you a piece of my mind. And I've got the other half. Blah, blah, blah. Blah, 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 blah. Blah, blah, blah. Blah, blah. Ara era el moment per agafar How el pa. rude. Hem distret, o sigui, el Chucky ha distret al matrimoni. M'ha fet gràcia quan perquè t'adonguis compte que la cosa ja està... Bla, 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 com dient. Va continuant fotent la bronca, saps? Però, com que són nens, per una orella ens entra i per l'altra ens surt. Vinga, boníssim. I ja està. It looks full. Ja sembla tiborrada. It looks full. Excuse me. Would you boys mind letting us enjoy our day in peace? Thanks. Ja no ens deixa parlar amb ells. Excuse me. Would you boys mind letting us enjoy our day in peace? Vale. Thanks. En teoria ja està tot fet, no? El llistat de coses, tot fet. Perfecte. Doncs ja està, ja no tenim per què estar aquí. Anem a buscar els nostres pares de veritat. O sigui, lo de ficar-li el trèvol al cap a l'ànec no deu servir per res, simplement és un assoliment, un logro que m'ha sortit d'Steam. Hop, cony, si és el Guybrush. O almenys s'assembla al Guybrush.
Mr. Threepwood. Hey, kids. Having fun? Yeah, we got Scurvy dogs. Those have toenails and stuff in them. Ugh, I read about it. And we were playing your adventures. We just did Big Whoop. Big whoop. Oh, boy. That takes me back. I like it when Chucky asked me to put his leg back on. He says it really funny. You guys always make up the craziest stuff for the ending of that story. It's fun. But you can't just change it around. That's not how storytelling works. A lot of your stories don't feel like they're finished at the end. What do you mean? Well, like, there's this one that you call The Secret of Monkey Island, where you went to Monkey Island and fought LeChuck. Oh, that story has a great ending. There's punching and fireworks. I thought you liked that one. But you never did find the secret. No, es Not the veritat. real one. Sure, but that's not what that story was about. Kids, let me tell you a story that is about finding the secret of Monkey Island. Prepareu-vos. Is this Pa la a turra. long story? I think maybe I gotta go use the bathroom or something. Yeah, I have to go walk my tarantula. Maybe I should go with them. No, stick around. This is a good one. See, there was a rumor going around that my old nemesis, LeChuck, had somehow discovered the exact location of the secret of Monkey Island. I knew I had to get it before he did, so I went to Melee to get my own expedition started and beat him to the punch. Això, la primera illa del primer joc era Melee Island i la del segon joc era Scam, la illa Scam. Sí, sembla que és el fill Triton, però clar, fins que no ho veus per primera vegada... això, és igual, és idèntic, mira, gallino de piel. Gallino de piel, és Melee Island. I a dalt hi ha el vigia, que està més cegato que un gat d'escaiola. És com el secreto de la trompeta, sí. Ole, ole. Que guai. Veieu l'actor aquest Dominic Armato? És el que ficava la veu al Curse of Monkey Island. I he de dir que visualment me sembla guapíssim. La gent se va queixar molt de l'estil artístic del joc i a mi, com més el veig, més m'està agradant. Una xulada. Ui, perdoneu, que l'he liat. Ja està, perdoneu. Ataque la matone! Vale, el pròleg, hem acabat el pròleg i ara episodi 1. Feels good to be back on Melee Island, the hub of pirating in the Caribbean, where every good expedition begins. I'll see some old pals and get things rolling. Or sailing in this case. Hi, I'm Guybrush Threepwood. Remember me? Haven't seen you in a while, Threepwood. What have you been up to? Oh, you know, freebooting mostly, swashing buckles and so on. But now I'm getting an expedition together to find the secret of Monkey Island. Oh, you're sailing with LeChuck. What? LeChuck's here in Melee? Is there widespread panic? Are people evacuating? He doesn't seem interested in carnage at the moment. Ship's just here taking on supplies and crew, as far as I can tell. Anyway, no, I'm not sailing with LeChuck. You know my history with him. Va raptar la meva dona, és un pirata malvat zombi, el terror dels mars, hem sigut enemics durant tota la meva carrera, sempre em roba les millors idees. That guy steals all my best ideas. Are you sure it isn't the other way around? Seems like he was here first. I don't know how he found out, but I'm sure he's just doing this to get one up on me. És que va raptar la meva dona. LeChuck kidnapped my wife. He's always had designs on her. I sailed to Monkey Island to find them and get her back. Oh, I thought you weren't married yet when that happened.
And didn't she more or less rescue herself? That's not the point. És un malvat He's an pirata. evil zombie ghost pirate, terror of the seas, and sometimes the land. A nefarious, conniving, murdering scallywag. A depraved, ruthless villain. And a loud talker. And I'm not those things. They say opposites attract, but what do I know? Hem sigut enemics durant We've been tota la enemies for carrera. my whole career. Everywhere I go, there he is. He plagues me. He's my nemesis. Funny. He said the same thing about you. Mussolet, que està aquí. I'm mounting my own voyage. Mine. Well, you'd better get cracking then. LeChuck's loading up on the outer dock as we speak. Well, I'm gonna hire a ship and a crew and beat him to the punch. Just as soon as I can get someone to back the venture. Sí. I'm a little short on funds at the moment. In that case, you'll want to go talk to the pirate leaders at the Scum Bar. Exactly. That's why I came to Melee. It'll be great to see those old guys again. Doncs We'll sí. knock back a grog and hash out the details. Scum Bar, by the docks. Ja sé on és. Long table in the back. I know where I'm going. We'll see. S'ha de dir que ja he vist que si ficava la última frase, la conversa acabaria, però m'ha fet gràcia dir-les totes precisament perquè estava veient que el vigia li estava portant tota l'estona la contrària, dient certeses al pobre Guybrush, com ve a apuntar el Triton, mai li surten bé les coses. Shouldn't you be on your way to the Scum Bar to talk to the pirate leaders? Well, I was just about to head down there. Sí, però m'agrada acabar les línies de diàleg. Shouldn't you be on your way to the Scum Bar to talk to the pirate leaders? Well, I was just about to head down there. És com un mini vigia. Ha vingut un moment que ha fet... I m'ha fet molta gràcia. No miraré com es mou. A veure si torna a fer... Els ulls li fan... les pupil·les. Que bo. Vinga, fes... Mola que va fent coses diferents. Ara no voldrà fer-ho. Boníssim. I detect a certain resemblance here. Yes, it looks a lot like an owl, doesn't it? Sí que s'assembla. Animalillo adorable. Hi there, little guy. Hi. Li estava parlant al mussol, no a tu. Hi there, little guy. Vale. Una de groc. Ah, mira, puc contemplar la foguera i calentar-me I les could stare at mans. this forever, but that wouldn't be much fun for you. No. Va. Vinga, anem cap als molls. Que mític aquest passeig. Aquí hi havia el cartell de la governadora Marley, que es presentava a les eleccions i deia: quan només hi ha un candidat, només pot haver-hi un president. Només pot haver-hi una... L'eslògan era: només hi ha un candidat, només pot haver-hi una governadora. O alguna cosa així, no me'n recordo. Una mica com el Florentino Pérez del Real Madrid. Re-elect Governor Carla. She's dedicated to dedication. És dedicada a la dedicació. Cony. LeChuck ja està carregant el seu barc, el seu vaixell. I better get cracking if I want to get to the secret before that scheming blackguard. I'll talk to the pirate leaders before I go see what LeChuck is up to. Ok. Anem a l'escampat. Some things never change. The Scum Bar will be here as long as there are pirates. Damn pirate wannabes. Scam, que també era el sistema de joc que tenien aquelles aventures gràfiques. No recordo exactament què volia dir en els cicles, però era System, Control, no sé què, de Maniac Mansion. Sí, els creadors de Monkey Island, que són els mateixos que van crear el Maniac Mansion i tals altres jocs, el motor per utilitzar, per jugar, es deia l'Scam. El sistema de joc Scam. I era això, System, Control, no sé què, Maniac Mansion, alguna cosa així.
Bueno, estem aquí amb tots els piratongos. Vinga, anem a parlar un a un amb tots. I'm here to talk to the pirate leaders about a new expedition. In the back. Vale. I'm here to talk to the pirate leaders about a new expedition. In the back. Ok. A veure aquests. I'm here to talk to the pirate leaders about a new expedition. In the back. I'm here to talk to the pirate leaders about a new expedition. In the back. Tots me diuen el mateix. I'm here to talk to the pirate leaders about a new expedition. In the back. Aquest que està dormint, tirant-se rots. Aquí hi havia un gos amb el que podies parlar. Looks like a circus act. Maybe. Els germans bessons aquells, també, que sortien al primer joc, que treballaven al circ. Bueno, aquí tenim els líders pirates. Oh, guitarreo elèctrico. Això dic jo, no haurien d'estar aquí els líders? O és que són aquests, els líders? Have you seen the pirate leaders Ei, around? què dius? This is their table. In Què fact, tal, you'd probably Fuentes? better Pues move. de moment m'estan You don't want encantant. to get caught sitting here. It's our table, Rummy. We're the pirate leaders. Get lost. M'està encantant el guió. Molt bones, Fuentes. Pues ja, el que et deia, m'està encantant el guió, m'està encantant el disseny artístic. De moment, molt bé, molt bé, molt bé. No sabia que havien canviat la direcció. On estan els tres senyors que presidien aquí? Where are the three older guys who used to hold court here? Who cares? Probably crying in an alley somewhere, wishing they were still relevant. Making up trials for each other and writing memoirs that no one will read. I hadn't heard there was a change of leadership. Oh no. Did nobody remember to notify you? Maybe your party invite got lost in the mail. Bueno, suposo que seran ells qui m'hauran de finançar l'expedició. Is it you I should talk to about financing an expedition? An expedition. Who is it that you think you are Soc Guy exactly? Brustripo, un terrible pirata. Exacte. Soc en Guy Brustripo, segur que us sona el meu nom. Soc la gran inversió que esteu esperant. Un pirata humilde, indigne d'estar a la vostra majestuosa presència. No. Som Guy Brustripo. I'm Guybrush Threepwood. Probably you've heard of me. Probably not. Permission to slaughter the annoying old wastrel man, Captain Madison. Wait, it was Captain Madison? She's like famous. I've got her on a trading card. Her plunder stats are amazing. Plunder stats aren't everything. Then the others were Captain Lila and Captain Trent. It was Lila who threatened to kill you? Look, they weren't that great, okay? Listen to the story. Want me to slaughter him? Don't bother. He's just a harmless hack who thinks he has a good idea for a pirate raid. Que bo, que el nen s'emociona més amb els tres que estàs parlant que no amb el seu propi pare. Vaig en busca del secret I'm de la going illa to del find Micu. the secret of Monkey Island. You're wasting our time. The secret? I didn't think that was even a real thing. It's a personal passion of mine. I really want to find it. Your weird fetishes are not something I need to hear about. Molt bé, Okay, molt bé, I'm Fuentes. sensing some El 2 reluctance, és but el hear millor. me out. A veure a quin nivell estarà. Per mi el millor de tots és el 2. O sigui que disfruta'l. I could make it worth your while to help me hire a crew. The percentage of their earnings or something? No one in here wants to chase your pipe dream. Could you at least point me towards an available ship? You don't even have a ship? You're really up a creek. Pues sí. Up a creek without a ship. With backing, I can work it out. It's a surefire investment. Triple your money or your money back. Not interested. If you don't take this opportunity, LeChuck will grab it. LeChuck? Yes, the dreaded zombie ghost pirate LeChuck Que vagi bé, himself merci is per haver also going passat, after the Fuentes. secret. Merci per haver He's here passat. in Melee getting ready right now. If that doesn't prove it's a worthwhile venture, I don't know what else to tell you. Great. Problem solved. Excellent. You'll do it. No, of course not. Why waste money on an Ara em demanaran que expedition when faci you can alguna just join the one that's already going? Have fun,
fun with your scary ghost friend. Bye-bye. Well, the slight problem with that idea is that LeChuck and I are basically mortal enemies. Amb I el don't need ganivet. you or your money. I can do this on my own. If I can't buy a ship, I'll steal one. I'm a pirate. I'll find a way to get to Monkey Island no matter what it takes. I like the old pirate leaders better. Sí, perquè a més te van demanar fer 3 coses i amb aquelles 3 coses tenien la seva aprovació. Mola que fins i tot el ha-ha-ha l'estava gravant amb el ganivet sobre la taula. Hi havia un llibre, Ja, la idea seria buscar els antics jefes, no? A veure aquest llibre, que abans no hi era. Un llibre de trivia. De trivia, a veure. It's a book for storing collectible trivia cards. Looks like someone just left it here unattended. Pues l'agafaré, al nene. Està a la cuina. Això, està guai, això, mira, veus? Això per qui... Ui, m'he baixat el volum dels auriculars. Per qui coneixem la saga, aquest trivial m'encanta. Al fondo del Scum Bar està la cuina. Gràcies. Deuen estar, sí, deuen estar al callejón llorando. A veure... Vale, de moment només hi havia una pregunta. Suposo que anirem trobant. Vale. El botó aquell per analitzar totes les coses. La foguera. Nice and hot. Wonder how long I could stand here before bursting into flames. Guybrush Threepwood, as I live and breathe, how have you been? Com sempre. Same old, same old. How's Elaine? She was always my favorite governor. Also, she covered your tab when you stopped coming in. We're apart more often than I'd like. But you're still... Oh yeah, we're still. We've just each got a lot on our plate. It's a 2-plate relationship. Well, tell her I say hello. Those new pirate leaders seem like real jerks. Why do you even let them in the bar? Well, they've driven off my old regulars, so I don't have a lot of choice if I want to stay in business. Also, if I tried to get them to leave, they'd probably cut me up and throw me in the soup. Frankly, I'm terrified of them. On the plus side, they have more disposable income and better hygiene than the old crowd. Són més nets. The atmosphere in the bar is different than it used to be. Yeah, I don't like it, but I've got to cater to the new crowd. Everything changes, Guybrush. But the roaches stay the same. I've missed your wit. And your low alcohol tolerance. Hey! Ooh, I think I hear the health inspector. What? Where? Just kidding. That joke never gets old. Did I mention I'm going to find the secret of Monkey Island? No, I don't think you did. Well, that's exciting. So you'll be hiring a ship at the docks? I'm thinking I'll steal one. As far as I know, the only ship out there is LeChuck's. Even better. 2 birds with 1 stone. Bold. I like your thinking. Sí, lo que no sé es com ho farem. Ooh, I think I hear the health inspector. What? Where? Just kidding. That joke never Sí, gets el old. puzzle de la gaviota tela. El puzzle de la gavina era xungo, Tritón. Vale. Keep up the good work. Thanks. Will do. Si podem agafar cosetes de per aquí. Bé. Pests or garnishes? A good cook sources local supplies when he can. Plaga o guarnición, saps? It's amazing what you can achieve if you put your mind to it. Then you have a packet of stick-on stars. The food is more exciting when you can smell the risk. Ugh, I remember that stench as if it were yesterday. Active little guys, aren't they? Looks like a mugshot. Puc robar el quadre? Stay away from that picture.
Vols anar a la cuina per vi? Vale, espera, que em tapo un moment la càmera perquè la Isa pugui fer i servir-se una... Hauries d'haver dit, me voy a servir una jarra de grog. Vale, em disculpeu un segon que la Isa no vol sortir. De moment, què us sembla? A mi m'està encantant tant el disseny artístic com l'humor, el tipus d'humor típic de Ron Gilbert i es nota molt que és de la mateixa gent i el carinyo de recuperar la franquícia i de tornar a visitar aquests llocs. La veritat és que molt guai. Vale, ja tornem a estar per aquí. Dóna ganes de jugar. Triton, si ets fan dels primers, jo et recomanaria no veure la sèrie, perquè te faré spoilers, llavors que el juguis tu a tu olla. Ha sortit per PC i per Switch, només en digital, això sí, però bueno, és barat, 23 euros, tampoc, no és car. I jo tot el que sigui apoyar aquesta gent, la veritat és que perquè continuïn traient videojocs, 23 euros em sembla un preu més que acceptable. I escolta, i sembla que està venent molt bé, perquè Steam ficava a los más vendidos i sortia un dels que sortia era aquest. Hòstia, és de fusta la gavina? The plaque says, in memory of looming seagulls of old. Oh, que bo, li han fet una estàtua en memòria a la gavina. Oh, hi ha un cordell. I think someone tried to secure a boat with this. Pues pel nene. Ala, cordell pel nene. Rapinyar tot el que podem sempre. The food is more exciting when you can smell the risk. You remind me never to eat here again. Superfanàtic, però m'és igual. Vaig tindre que buscar una guia pel 2 i no l'has acabat. Hòstia, és que el 2 tenia alguns puzzles molt punyeteros. El del concurs de cipiajos, per exemple, arribar a la conclusió de com fer que el cipiajo arribés lluny no era gens fàcil, no. Jo és que el vaig jugar fa tants anys, a mitjans dels 90, que recordo que una mica d'ajuda vaig tindre per part d'un amic que estava amb mi mentre el jugava i que ell ja se l'havia passat, però ja està, perquè no hi havia internet llavors, o hi havia un internet molt, molt primitiva en la que no hi havia guies. Les guies normalment estaven a les revistes, però ja et dic, jo no va ser el cas, jo me'l vaig passar, quasi tots els puzzles els vaig treure jo, això sí, vaig trigar mesos, O sigui, vaig trigar mesos a passar-me el joc. Espero que en aquest no m'atasqui tant, la veritat. Després hi havia el típic truquillo d'obrir l'inventari i anar provant un objecte amb allò, que era un prova i error que crec que en aquest joc no estarà tan fet així perquè allò era un mal disseny, les coses com són. Però és que hi havia moments que o ho feies així o era impossible arribar a determinades conclusions, perquè l'humor és tan surrealista que aquí se li acut fotre una politja amb un pollastre, no? Pues, rarament. Els dels llibres de la biblioteca també, hòstia, sí. Jo me'n recordo que a la biblioteca, quan te fas el carnet, li vaig dir que em deia Felipe González i la residència era en el Palacio de la Moncloa. Podies ficar un dels missatges que sortia, que això és feina dels traductors, que també per treure's el barret. Una de les respostes era, me llamo Felipe González y vivo en el Palacio de la Moncloa. Y soy cobrador de Hacienda. Y la bibliotecaria em mirava i deia, ja veo. Hollywood Monsters. Aquest està fet a Espanya, el Hollywood Monsters. Està fet per un estudi espanyol. Que típic aquest carrer. Cony! Elaine? L'Elaine. Guybrush! Wait, are you going to tell a mushy part now? A little, but I can skip over the hugs and kisses. Elaine! Guybrush! Què vol, nen? Ara ve la part pastalosa. Esperava... You wouldn't happen to have a ship with you? No, silly. I came on a charter. Just like you. I figured that, but it never hurts to ask. I'm finding it harder than I thought to get hold of a ship and a crew for my expedition. The new local leadership was less than supportive. Why don't you ask around at the docks? I'm sure you can find something. Thanks, I'll try that. How's your scurvy prevention project? It's great! We're going to get a lot of limes to a lot of sailors and save a lot of lives. I've got to come up with a way to deal with Captain Madison, though. The pressure she's putting on the town is making it hard for social programs like mine. Sounds like we both met Captain Madison. I don't like her. She's the one who pushed to shut down the shipyard. She doesn't understand the value of the secret of Monkey Island. She laughed at me. Me too. Obviously, the woman has no taste and a lousy sense of humor.
feel better just talking to you. Me too. Oh, I have to get going. Oh, so do I. Lots to do. Bye. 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 Criticar l'estàtua. The problem with this statue is it's not a statue of Elaine, the best ever governor of Melee. Llegir la propaganda? It's Elaine's flyer about how limes combat scurvy. It's important, but boring. I've never once made it all the way to the end. Massa texta, no? Elaine would kill me if she caught me pulling down her flyers. Autèntic vudú. Oh, mola que estigui en castellà, eh? Que estigui traduït. Well, the voodoo here must be authentic, culturally, and historically accurate. The sign says so. Going out of business? This place is an institution. Hòstia, tanca la senyora, anem a fer-li una visita. Ah, the International House of Mojo. This place hasn't changed in years. Quin clàssic, també. Welcome, Guybrush Threepwood. Nice to see you again. I have been waiting for you. Sento la Isa riure per aquí, no sé si és que està llegint les respostes. Vale, hi ha un llangardaix per casa. I li fa gràcia, mira com corre. Sí, entren per aquí, donen toms. La veritat és que està guai perquè se mengen els mosquits i les mosques, o sigui que... Llangardaixos tots benvinguts aquí a casa. Vale. L'últim han passat anys, hem buscat el secret, però... Per casualitat. I cannot give you what you wish. But perhaps I can help in another way. Allow me to seek knowledge on your behalf. Will it cost me anything? Pride, free will. Not much. The way to the secret is like a serpent which swallows itself. Many obstacles lie ahead. Serpent, obstacles, got it. You must walk the path. Yet you have already walked the path. And now I'm going back again. When you are unsure of the way forward, open this book for guidance on what is to come. It can tell me my future? In a way, think of it as a book of hints. What is it really? A book of hints. Use it wisely. To know too much diminishes the voyage. Neat. Thanks. No charge. Now you must go. I have a luncheon, and your destiny lies at the docks. It does? Most assuredly. No, tothom m'està dient que vagi als aiguamolls. At Chamber of Commerce Midnight Luncheon. Back shortly. Vale, aquí recordo que hi havia unes portes que entraves per una, sorties per l'altra, després sorties per l'altra, en plan Scooby-Doo. Un llibre que diu que has de fer... Ojo, sí, no sé, anem a veure-la, a veure. Un llibre, mira, necessito una pista. Vale, bueno, això és per si te quedes atascat, pot estar bé. De moment no l'utilitzarem gaire. Anem a veure per aquí... The sign says, at Chamber of Commerce Midnight Luncheon. Back shortly. The sign says, at Chamber of Commerce Midnight Luncheon. Back shortly. El Wally. Vale, aquest és el cartògraf. El del monòcul. Looks like Wally's got a new place in Melee. I hope he's not still sore about the monocle. Exacte, el del monòcul. Ja ho he dit jo, ja. Que li vam robar. Li vam robar el monòcul. I també li vam robar un Garfio. De plàstic. Un Garfio de plàstic. Vale. Hi ha una pintada. Grafitis hasta la sopa. What kind of person would just paint on a wall like that? Això digo jo. Oh, yeah. That clock has been broken for decades now. This place has kind of gone downhill.
property foreclosed by order of Madison Enterprises. Oh, this was my favorite novelty store. Aquests nous pirates que hi ha al bar Scam estan liant la part d'aquí a la illa de Mené, No m'agraden aquests nous pirates, no m'agraden gens. Sí, tots estan a l'esmorzar de la Càmera de Comerç. Anem al carrer Major. Veus? Aquí també. The note says, forced to close. Thanks for the memories, but cash would have been better. Aquest era el senyor iaio que venia... Looks like a volcano island with horns that swallowed a basketball. Un volcà. És una mica com un grafiti maçon, no? Aquest era la botiga del iaio que venia les eines, no? Hi. Everybody thinks they know more than the other. Okay. El gatete, que vol atrapar l'ocell i no pot perquè està tancat dintre de la casa. Once you have a key, you've got to open the door. Tenim una clau, no? Bueno, aquí no. És el nen qui té la clau. Things are not what they seem. All keys are gold. It's the way of keys. No one ever works together. All want their own prize. When they get close to finding it, suddenly they are gone. You can find a golden key, but you cannot own it. A lock is a beautiful thing. Vale. Tota l'estona ens està dient que hem de trobar una clau. I ja està. No hi ha més. Això era l'església. Aww, this is where I risked my neck for Elaine, and she showed me she only needed me to risk my heart. Also, the windows need some work. I aquí està el carrer on ens amenaçava el xèrif de la illa. I encara està el cartell del... Oh, però és l'estant! O sigui, el cartell del circo estava aquí, això sí que me'n recordo, però aquest pallasso té la cara de l'estant, el venedor de barcos de segona mà al Micu, taüts de segona mà al Micu 2 i assegurances al Micu 3. It seems to be stuck closed. Perdó, que esteu dient coses. Sembla Gollum però amb claus. Sí, no? Vale, he trobat una altra pregunta pel Trivial. Anem a veure si la... ¿Cuántos pesos hi ha al banc? ¿Cuántos peces hay en el banco bajo el barco de Lechuk cuando fondea? Hòstia, aquesta la contestarem més tard perquè ara mateix no sé si es refereix a aquest joc o un altre. Clar, si és un trivia, vull pensar que està parlant d'un Monkey Island anterior, però cony, saber el número de peixos exactes ara mateix ho hauria de buscar i mirar-ho. Vale, no sembla que hi hagi res més, no, aquí? Ah, mira, hi ha un cartell. Employees only. Vale. I aquí ja, per anar al carrer Major, vale, sí. Tornem al carrer Major. I això era la presó, exacte. Ah, mira, claus. A visitor! Wait. Guybrush Threepwood? Otis! Hòstia, encara està tancat a l'Otis. Otis, old pal. You haven't changed much since I last saw you. I blame the government. In fact, didn't we first meet right here? Not at all. I was in the other cell that time. You look different somehow. New art style? How nice of you to notice. Nuevo estilo artístico. A l'Otis, tío. Qué gran. What did they get you for this time? I'm a victim of circumstance. Circumstance being that too much attention gets paid to little things that don't hurt anyone while hard killers roam the streets with pistols and swords. I notice you didn't say what crime they locked you up for. It was nothing. I was just picking some flowers. In the forest? No, that's illegal. I learned my lesson. I picked them from the governor's garden instead. Picking flowers from the governor's garden sounds like an unwise choice. We used to be friends.
sort of. Anyway, they aren't even her flowers. Taxes pay for them. It's public property. I don't know why anyone bothers me about it. I don't hurt anybody. Well, except the flowers. They're annuals. They're doomed anyway. Big news. I'm going after the secret of Monkey Island. That sounds fantastic. You know what I remember most about Monkey Island? The time you busted me out of jail right before we went there. I don't cruise ships anymore. But maybe you can still help me out. Like you did all those years ago. Possibly, though it was kind of tricky last time. And I didn't get much out of it in the end. No, I would be most appreciative. A locksmith has opened very conveniently across the way. I am told locksmiths can make keys for things. Things like cell doors. Imagine that. Guybrush, you gotta get me out of here. It's custard night. I don't think I can take that again. I'll make it my number 3 priority. Thanks. El primer Monkey, un dels membres de la tripulació era Watch your l'Otis. boots in here, son. It's like a swamp. Without the clean parts. I s'amotinaven, els cabrons. I think there's some writing on it, but it's too tiny to read. Igual necessitarem una lupa. A veure si diu alguna més, l'Otis. How's your day going? Guybrush, you gotta get me out of here. I'll make it my number 3 priority. Vale. Aquí tenim a l'estand, a veure, informació It important. says jail rules. 1. No escaping. I ja està, només hi ha una... It says jail rules. Només hi ha una norma. 1. No escaping. Només hi ha una puta norma i ja està. Làmpara de You look like you're having a good time. At least the jail is well lit. Yeah, but the better I can see it, the worse it looks. No es pot agafar, no? Ah, mira, aquí puc... Hem agafat una targeta, a veure... del Trivial, també. La muletilla de Largo la Grande era... Sí, aquesta. Donde quiera que vayas en tierra o en mar esconderte no podrás, de Largo la Grande. Gràcies. Ole normes, eh? Vale, aquí tenim a l'estand. Que m'he fixat, fixeu-vos en la They say jaqueta. the only real prison is the one in your head. Quan But es take mou, it from me, that's a load of barnacles. veieu els quadrats? És com si darrere hi hagués un croma o alguna cosa així. I això és perquè el primer Monkey Island, clar, els gràfics estaven fets de l'època i quan es movia els braços, l'efecte aquest de les ratlles de la Word of jaqueta advice, kid. Stick to the passava narrow straights. això perquè per les limitacions gràfiques de l'època no podíem fer que les ratlles es moguessin al mateix temps que el braç. No sé si m'explico. I una manera per solucionar-ho era que quan mogués els braços quan ell caminava, les ratlles es movien d'aquesta Jail is like a manera. bad I aquí ho han breakfast. respectat. Small, greasy, És and com si hard to hagués, swallow. com si tingués un croma i li haguessin projectat les ratlles sobre la jaqueta. És el mateix i això és un detallazo friki pels fans, però que m'encanta. Any writing that was once here has been rubbed away. Val, el pany d'aquí sí que té alguna cosa escrit, però està massa petit i el pany d'aquí no... Si hi havia alguna cosa ho han borrat. A l'estand sempre m'ha recordat a l'Artur Mas i em recordava un company de feina que tenia jo quan treballava a Ferros del Mediterrani, que es deia Josep Sobirana, que no m'estarà veient, però si em veiés, una abraçada forta. Darn it! Que era I've been així. trying to inventory the spiders, but they keep eating each other, and I have to start over. Et venia la teva àvia, si feia falta. Era el comercial per antonomàsia. I també es movia així, també movia molt els braços. Era la figura del comercial que a tots ens ve al cap quan pensem en un comercial en plan... Hot diggity, what a day, huh? Que no calla ni sota l'aigua. Una mica com jo, també s'ha de dir, però bueno, que també moc els braços molt i també no callo sota l'aigua. I sóc bon comercial, també. Vinga, anem a veure. Hey, Stan! Hello there, son. Oh, sorry to see you in jail. Thank you, son. I appreciate the thought. I'm sorry to see me here as well. What did you do that got you arrested? Let me tell you something, son. It's not what a man does that matters. It's who he is. Maybe one day, in a moment of weakness, he crosses a line. But if he's confident about what's in his heart, he can hold his head high. And you know what's in my heart, son? Blood and goopy stuff? People. People are in my heart.
Anything I may have allegedly done, you can be sure I did it because I care about people. What exactly did you allegedly do for people that got you arrested? I gave them what they wanted. Now, naturally, people don't always know that they want the things they want. Sometimes it takes a man with a talent like mine to show them the way. And sometimes people who are jealous of that sort of talent will try to put all sorts of unpleasant labels on it. They use hurtful words like scam and misrepresentation and even fraud. But it's all just marketing, son. As natural as the rocks and the trees and the Malay Island flounder birds. And that's why I'm not worried. I'm awaiting final judgment of the court, but I'm certain I'll be acquitted. They don't hang people for marketing. Per un màrqueting. Exacte, tenia un bufet. Didn't you used to have a law practice or something? Used to, but I was disbarred for what we former law practitioners call moral turpitude. Is that a real word? More or less. It's one of those handy catch-all words that you can use whatever you want because it doesn't mean anything specific. Would it help if I broke you out of jail? Now that's a kind offer, it truly is. Warms me to think that you'd do that for your old pal Stan. But I've got to think about the optics. I don't want to damage my case, and escaping from jail doesn't look good at trial. So thanks, but no thanks. No para de moure el peu, també. Are you sure you don't want me to break you out? 115%, son, but thanks. Well, is there anything else I can do for you? Now that you mention it, there is one thing I've been missing during my time here in this lofty establishment. In all the rush and fuss and document shredding surrounding my arrest, I completely forgot to grab my toothbrush. If you happen to be passing by the shipyard, you might grab it for me. It'll be on my desk in the office. Sure thing. I was really hoping to buy a ship from you. Well, now, normally, I would do absolutely anything to get you into a comfortable ride right away. But my hands are tied. They're shackled. I can't do it. Not at any price. I'm completely out of inventory. Every ship on the lot was seized by unscrupulous lawyers who don't care about your sailing needs the way I do. Oh, that's terrible. Believe me, I feel worse about it than you do. Could you refer me to a competitor? Stab me in the heart. You'd go to a competitor? Where's your loyalty, son? Well, seeing as you're in jail and have no ships and can't help me, I thought... It doesn't matter anyway. There's no competition. I drove them all out of business long ago. Nobody can play the angles like old Stan. I didn't really anticipate a situation like this one coming up. Sí que és veritat, Retorn, que aquests detallets són la hòstia. Val, doncs algun consell com robar un... Any tips on how to steal a ship from someone else? One word, son. Mutiny. Get yourself on board a worthy vessel, gain the confidence of the crew, wait for the right moment, and strike. If you don't get killed, look me up afterwards. I'll give you a good price for anything that can stay above the waterline. Naturally, it'll have to be store credit until I get back on my feet. Bona idea, o sigui, anar al vaixell d'en Lechak, que és l'únic vaixell que hi ha al moll amarrat, pujar i fer que la tripulació s'amotini. No serà fàcil, però és bona idea. Could I get a ship from you after you're out of jail? Don't count on it, son. I expect to be released any time, but I haven't even got anything on back order. It pains me to lose a sail, but if you need to get off this island, you're gonna have to find another way. Okay, well, thanks, I guess. Anything I can do to help you, let me know. As long as it doesn't involve selling you a ship. Okay. I'm going after the secret of Monkey Island. The secret? Boy, that takes me back. But if you're looking for help, you're barking up the wrong enchilada. Just remember, life has no guarantees or warranties. Only jamborees. Thanks. That's advice. Molt bé. See you later. Yep. No hi ha res més que pugui interactuar. Aquí al terra Music just makes you want to tap your feet, doesn't it? Hi ha humitats, no? I don't remember this place being so leaky. They finally installed running water. Val. Ah, hi ha una aranya.
spider! I ja està. Ugh, it's that same spider. Ah, it's that spider again. Vale, anem aquí a la botiga de... al serraller, al cerrajero, més ben dit. Hi there, newcomer. Hello. Hòstia, aquest és nou. Aquest no havia sortit mai a cap... Almenys a mi no em sona, aquest tio. I see everyone in that portrait has lovely locks. If you have to make a pun, at least make a good one. Are these for customers? Hands off. Those are my last crackers. At the end of the plank. My mother's. Please don't touch it. I see a peninsula trailing off into small islands, but no X marks the spot. It's southern Florida. I have family there. Surt de Florida. What's that lock? That's for hats. What's this lock? It's meant for bachelors to secure their apartments. Para que los solteros protejan sus pisos. What's this key? That's for a lockable quiver. These are nice. It's a locksmithing test. Close it all up, and if you get the key out, you pass? That's the beginner level, yes. The real challenge is to lock the larger box inside the smaller one. These are nice. Thanks. These are nice. Thanks. That's an impressive machine. Yep. This wouldn't be much of a lock shop without a key grinder. Is that from a famous locksmith band or something? My mother's band, the Golden Keys. They were named after some actual golden keys that she spent a bunch of time looking for. Vale. Can I try out your key grinder? No. I wouldn't want you to lose any fingers. Handsome looking parrot. And also vicious. But it was my mother's favorite. Val, doncs hem de parlar ja directament amb la... Com se deu dir cerrajera? O sigui... Clar, serraller no és, perquè un serraller és un... Bueno, sí, potser sí que seria serraller, no? Per mi un serraller és una altra cosa, però bueno. Vinga. I'm Guybrush Threepwood. Pleased to meet you. I'm Locke Smith. You're kidding, right? Nope. And before you ask, yes they did, yes it was, and they really, really wanted me to follow in the family business. Can you really make keys for stuff? That seems like a magic trick. Modern locks have serial numbers that tell me all I need to know. No tricks necessary. Just information. Sí, Isa, l'abuela em deia allò de la clau i a l'Otis, que està dins de la presó, també l'hem de rescatar d'alguna manera i segurament sigui amb una clau. O sigui, com a mínim necessitaríem un parell de claus. It seems wrong that you can make a key from just the serial number. It's a fail-safe, in case people lose their key. Val. You know how people are. Estic segur que ens fa falta el monòcul del Wally per poder veure els números del pany de la garjola de Notis. I llavors portar-li els números a la serrallera perquè ens faci la clau. Who's the old lady in the window across the way? You mean Whitey Bones. She used to be the undertaker here years ago. Seems to know a lot of things that maybe don't quite fit together. How well do you know Whitey Bones? Not well at all. But she's been living near my shop for quite a few years. She was across from my old location, too. But she moved when you moved? I'm sure it's just a coincidence. I'm on a quest to find the secret of Monkey Island. Exciting. The story in my family is that the secret is sort of like a key. One that opens all locks at once. That seems enormously useful. Maybe. Depends on if you can close them again. Merda, li volia preguntar una altra cosa i m'he equivocat. Bueno. How would you like to join a pirate crew? Would I have to leave my shop? Well, yes, that's the general idea. The crew actually get on the ship and, crew it. Thanks. I'll pass. Try down at the docks. There's always somebody hiring somebody down there. Es posa Gai Xunyeta quan parla sobre el secret. Gai Xunyeta? No sé què vols dir. Xuleta. Ah, sí. En plan, se posa així amb les mans, no? Estic buscant el secret. No.
Crec que ja li hem dit tot el que li havíem de Aren't dir. locks way less secure if all you need is a number to get a new key? That's Per si why algú you perd should la clau, never share the serial number with anyone. per això ningú comparteix. Què passa si... What happens if you lose your key and the serial number at the same time? The numbers are usually engraved on the locks, just in case. Exacte. And if you lose the lock, chances are you don't need a new key. Well, what's to stop me reading the serial number on someone else's lock and having a key made? The numbers are printed small enough that you need a special tool to read them. És el que Only a estava dient pro jo. would have a tool like that. Les ulleres que porta ella al cap. Aquestes ulleres. Can I borrow your lock serial number reading tool? My magnifier? Not a chance. I could be drummed out of the union for that. If you want to play locksmith, you'll have to look elsewhere. Tell me again about how to have keys made. It's exciting. You bring me the serial number from the lock, I make the key. It's pretty straightforward. Va, doncs ja I està. think I'll browse around a bit. Try not to touch anything. I've got a system, and I don't like it disrupted. Aquí ara mateix no crec que puguem fer res més. Ah, mira, podem desenredar el cordell. It's hopeless. Ah, no podem. It's hopeless. Vale. The pen is mightier than the sword. Ah, aquí hi ha la llista de tasques. Vale, parlar amb els jefes. Vale, lo de gastar feixos de bitllets en finançar l'expedició, ell mateix ho ha tatxat com dient no, això no ho farem. Aconseguir trobar... Vale, ara mateix és el vaixell l'únic que... Que bo. Vale, hem d'anar als aiguamolls. Tot i que aquí podem anar cap aquí. Aquí hi havia la casa de la governadora Marley. Looks sort of like an eye. I think it's a chandelier. Podem anar, sí. Cap aquí estava la casa de la governadora. Aquí hi havia els caniches carnívors perillosos. Carla. Oh, las War Master. Carla. Que gran. Guybrush Threepwood. Hello, Swordmaster. Las War Master. Que bo. Prepare to taste my blade, you washed up hack. When was the last time you had a bath? Ha! That was marginally clever. It's nice to see you again. You too. Ah, ara és la governadora, és veritat. Clar, per això hi havia l'estàtua a l'entrada i el pòster a l'entrada dels aiguamolls. You should never have given up being Swordmaster. Who says I did? Oh, sorry, I just assumed. Governor seems like a full-time job. It is. But there's room for overlap if you're creative about it. I heard from your wife. She's coming by to talk about scurvy legislation. I assume you're involved with that somehow? Li diré això. Elaine said that program is being hampered by Captain Madison. Not the legislative part, just the public funding. The town was in a bind a while back, and that so-and-so, Captain Madison, saw an opportunity. She lent us the cash we needed, but now we're up a creek paying the interest. Things like social programs, waste management, and town maintenance are all on the back burner. I like that woman less every minute. Sí. You and me both. Well, the mansion hasn't changed much. Elaine's style is still everywhere. Even the books are hers. They're my books now, as you well know. I'm looking for the secret of Monkey Island. Good for you. I don't have it. I'll be needing a crew. You interested? Ha! I'd rather swallow a live badger than crew with you again. No offense intended.
So unlikely, but still possible? No. You want a crew, go down to the docks and hire one. Is there a government program that funds expeditions to find secrets of Monkey Island? Oh, gosh. You're too late for that one. We canceled it last year and diverted the funds to build a habitat for the rare Caribbean whining leech. Darn. There's a ship at the docks that's headed for Monkey Island. Yeah. I think you're talking about LeChuck's ship. Do you want to go to Monkey Island or don't you? I don't really have anything to say. I just like doing this. Practice is nice, but I'm busy these days. Governor stuff. Val. Mira, una targeta virtual. Virtual, del Trivial. M'encanten. Ojalá las trobi totes. ¿Qué clase de dulce no es el favorito de Otis? Hòstia, diria que els pastissos. Los petissous. Petissous? Deu ser els petitsous? Estic quasi segur que són els pastissos. Perquè al primer Monkey li volien portar un pastís amb la seva àvia o no sé qui li portava un pastís típic amb una llima a dintre per poder-se escapar, però com que no li agradaven els pastissos, mai se'l menjava i mai trobava la llima. Algo així vull recordar. Bé, de moment vaig endivinant. Looks like Carla wasn't too keen on getting her portrait done. Es veu com si estigués agredint al tio que li estava pintant, no? I've always thought this looked like my old ship, the Sea Monkey. Ai. Vale. Sí, encara ho tirarà. Vale. It's a cookbook. It has 4 stars, but it looks like they're for difficulty. Vale, el botonet... mira, hi ha un munt de llibres. Can I borrow a book? You've got a lot of nerve asking that. You never brought back the last book you borrowed. I had to buy another copy. You never even apologized. I totally forgot. Of course you did. You think like a cow. Sí, no em deixarà agafar cap, no? Can I borrow a book? No, vale. You never brought back the last book you borrowed. Ai. You never even apologized. I'll pay for it. I don't need your money. Vale. No ens deixarà cap llibre. Ok. It's a lot of work being governor. Sí, hi havia un passadís per aquí darrere, d'una estàtua, no recordo on era. Edgy. Suposo que ja van arreglar el forat. I like your stuffed, guess it's a dog? Please, take that and throw it away. It was a gift from the Earl of Thickwater, who is a contemptible pig. Vale, pues me lo quedo. Pel nene. A veure si té algo dintre. It's soft and extra fuzzy. És blandito. It's soft and extra fuzzy. I super suave. Vale, no té res dintre, en principi. Fes allò que et senyal... Sí, ja ho he fet, sí. Són els llibres, el peluche i ara el It's a lot of work being governor. El taulell de coses que ha de fer. Vale, cap aquí no podem anar. Anem cap a dintre, a veure. Stay out of my bedroom, Threepwood. Stay out of my bedroom, Threepwood. Hi ha els quadres. Elaine told me that's Lauder Neckbeard, second governor of Melee Island. His overly strict morals and overly lax regulatory policies helped make the island what it is today. I've seen that same painting on a box of frozen instant cereal. Vale. En principi aquí ja no tenim res més a fer. I don't really have anything to say. I just like doing this. Vale. Practice is nice, but I'm busy these days. Governor stuff. Sí, aquí ja no hi ha res més a fer, o sigui que haurem d'anar als aiguamolls. Queden 10 minuts de directe, o sigui que
A veure si arribem als aiguamolls i si no ho anirem deixant per aquí. Vale, el mapa de la illa de Melee. Nosaltres estem aquí. Podríem anar al bosc. Warning. The dark forest ahead is deadly and twisty. Maps are highly recommended. Aquí ens perdrem si intentem el bosc fosc i profund on segur que em perdo. Aquí, en aquest pont, hi havia un troll que et demanava peatge i per poder passar li tenies que donar un peix i al final era un tio disfressat que es treia el gorro de troll i es menjava el peix i et deixava passar. I aquí vivia el tio que ens ensenyava a lluitar amb l'espasa abans de poder combatre amb els pirates i amb la Swordmaster, amb la Carla. Oh, I used to love these when I was 6. Mira, una altra targeta virtual del Trivial. Hòstia, el nom del xèrif. No me'n recordo. Largo no. Ha de ser un d'aquests tres. Micu, pot ser? No me'n recordo, tio. No me'n recordo. No la vull cagar. No me'n recordo. Largo no. El primer Monkey segurament era Micu. O Smirk. No me'n recordo. Era el puto xèrif. I used to love these when I was 6. Until I got trapped in one for 2 days. I think they're illegal now. Ara són il·legals, tio. Museum of Pirate Lore. O sigui, ara és un museu. Aquí vivia la Swordmaster, és veritat. At Chamber of Commerce Midnight Luncheon. Back shortly. Vale, tots estan al Once upon a time, I won a t-shirt right here on the front lawn. Sí, el premi per guanyar la Swordmaster era una samarreta. El tio del robot, sí, em pensava que era aquí, però no, el tio del robot és on tenies que utilitzar la politja amb pollastre per creuar. Aquí és on vivia la Carla, que per arribar aquí tenies que seguir a l'abuelo, que li deies, hòstia, podries dir-li a la Swordmaster que vingui? El tio marxava i al cap del rato tornava i et deia, m'ha dit que no vol saber res de tu. I tu li tornaves a dir, hòstia, i al final, fins que deduïes que el tenies que seguir, perquè si no el seguies et perdies pel bosc i era molt complicat. Ho has mirat tu, Isa, lo del Fester? Fester sí que em sona. Vale, gràcies, Isa. Fester Shinto. És que lo de Fester sí em sona, el cognom no... Shinto. El iaio de la tenda, que el tenies que seguir, si no te perdies pel bosc. Sí. I era l'única manera d'arribar a la casa de la Swordmaster. I si ara ens fotem dins del bosc, què passarà? Mira, planta carnívora. A classic specimen of Alata needlius, a carnivorous Muchos vascular agujae. dicot known for its tasteful coloration, slight wiggle, and loads of tiny, sharp teeth. Muchos agujaes, saps? O sigui, té moltes agulles. Mira, un altre d'això del Trivial. Com mola el del Trivial, m'encanta. Hòstia, doncs no ho sé, però aquest és fàcil. Vale, hi ha preguntes sobre el mateix joc. O sigui, és qüestió d'anar a casa de la governadora Carla, ja no és la governadora Marley. Crec que eren 3, 6, 9, crec que eren 9. Crec que eren 9, però com que no estic segur, hi ha 5, tant, pocs. Jo crec que eren 3, 3 i 3. Quan ficaves això de que senyales i surten els cercles aquests... Bueno, com que en algun moment podem tornar, ja ho miraré. Purple flowers. These must be catmint, or wisteria, or sweet rocket. Vale, podem anar cap allí, cap aquí o cap aquí? Vale, cap aquí mateix. Mira, un altre. Perfecte. Targetes de trivia a la Pinyón. El desenvolupament del primer Monkey Island... Hòstia.
tiempos durísimos para el equipo. Fueron tiempos durísimos para... No m'estranyaria que la resposta correcta fos aquesta. De moment les que no estigui segur, de moment no les contestaré. Però coneixent lo trolls que són... hopelessly lost without a map. Vale, he tornat a sortir. Coneixent lo trolls que eren, no m'estranyaria que la resposta fos l'aquella. Planta carnívora un poco espeluznante. A classic specimen of Alata needlius. A carnivorous vascular dicot known for its tasteful coloration. Slight wiggle. I'm hopelessly lost without a map. És una mica el que passava al primer Monkey, que al final acabava sortint al principi una altra vegada. I'm hopelessly lost without a map. I'm hopelessly lost without... I'm hopelessly lost without a map. Sortim del bosc. I jo crec que ho deixarem aquí ja. Sí. Ho deixarem perquè falten 5 minuts per les 2 hores. I si arribo a algun puesto ara, segurament se posarà a xerrar com un loco. I no podré deixar la Micu's conversa museum is gone. So is the cable to his island. It's just as well, given the worldwide rubber chicken with a pulley in the middle shortage. Aquí, exacte. D'aquí, aquí és on havíem de creuar amb la politja i el pollastre. I estava a la casa del tio del robot que deia el Triton abans al xat. I aquí a l'astillero, que no sé com se diu això en català, a l'astiller, pot ser, és on estava la botiga de vaixells de segona mà de l'estand. Anem un moment. Exacte. Wow, that's worse than I imagined. Que bo és. Que guai és en recordar-se'n de les coses. Clar, és que li tinc tant de carinyo a aquesta saga, al joc, el vaig disfrutar tant, que és que, clar, te queda gravat a foc. I me'n recordava perfectament que aquí estava la botiga de l'estand. Que hi havia una màquina de Coca-Cola que era de groc. Ves a veure lo dels llibres. Sí, és veritat, podríem... Sí. Tampoc és que sigui This used to necessari. be such a bright, cheery Conyo. place. No és que sigui necessari, lo del trivial, però va, fem-ho. I així, com que en aquesta casa potser ja no tinc que tornar-hi després per a res. Vale, són 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 llibres. És el relat interminable de la travessia sense fi, el mapes del tresor, l'autobiografia de John Laney, ingredients de Barbie LeFloy, trucs vudús casers, estratègies de combat nàutiques de la capitana de Madison i al final de la planxa. 2, 5, 7. Molt bé. Cony. Perfecte. Doncs vinga, va, anirem a la botiga o sigui, a l'astiller i el deixarem aquí, al joc. I dilluns que ve seguim. Ni llegeixo els cartells ni llegeixo res, vale? M'està encantant, les coses com són. M'està encantant. Estic estava super hypejat amb aquest joc, estic super content de que estiguis... és que és una meravella. Encara no me l'he acabat, quan s'acabi el joc doncs podrem fer una anàlisi total del joc, però jo crec que això serà memorable, aquest viatge serà memorable, de veritat que sí. I fer-lo amb altres, els que esteu per aquí, que òbviament doncs el Jaime, per exemple, el Joe no han volgut passar pel directe perquè ells el volen jugar. Llavors és una merda. Si veus jo, per exemple, quan el Jaime va fer el Thimbleweed Park no vaig voler veure'l perquè jo el vull jugar, jo ho entenc perfectament. Així que us agraeixo que hagueu volgut passar a veure la partida, entenc que no us importa, i a més és que és divertit jugar amb altres, perquè hi ha coses que potser jo no veio, no dedueixo, i vosaltres al xat me podeu ajudar, com ha sigut abans el cas de la Isa amb el tema del trèvol o amb algunes coses més, i doncs això, que m'ho passo molt bé. Me'n recordo que el dia que vam jugar al Retorn of Obradin, que s'ha de dir que també era de temàtica pirata, també ens ho passàvem molt bé,
I després, Precioso, estic completament d'acord, Triton. Es va criticar molt el disseny artístic d'aquests jocs. No havia sortit el joc, només amb els trailers. Se li van tirar al coll molta gent que ja té 40 anys i pèls als ous des de fa molts anys, el Ron Gilbert. I dius, tio, espera't que surti el joc. I a part, és que l'estic veient i a mi el disseny artístic m'està encantant. M'està encantant. Cap problema que no sigui pixel art, al contrari, m'agrada que arrisquin i facin coses noves i fresques i és que m'està agradant, m'agrada molt el disseny artístic del joc, la veritat. M'està xiflant. Sí, la gent es queixa perquè darrere d'un teclat i un... Però, tio, anar al creador, que et va fer passar tan bons moments, a dir-li m'has destrossat la infància, és per donar-los amb la mà oberta. Més gent de 30 i pico, 40 anys. Perdona? T'ha destrossat la infància perquè ha decidit un disseny artístic que a tu no t'agrada? Perdona? T'estan fent un Monkey Island després de 30 anys, el mateix tio que va fer els originals, i t'has de queixar per això? És que és per donar-los amb la mà oberta, no hi ha perdó. No hi ha perdó per aquesta gent, haurien de condemnar-los a mort. Condemnar-los a mort, a passar per la planxa. A passar per la planxa. En fi, que no em vull enredar més. Anem a veure qui hi ha per aquí. Mira, hi ha la Camaro. Ui, però té un munt de gent, la Camaro. Doncs mira, el Sergi que ha vingut abans a la Mochatoz, que està jugant al Monkey Island 2, li farem una raid. Ja que abans ha passat per aquí, doncs no sé per què passa això, de que quan tildo amb el ratolí, que curiós, tio, quan tildo amb el ratolí i canvio de pantalla, me fa una cosa estranya l'Streamlabs, no ho entenc. Bueno. Perdoneu, ho estic aquí ajustant. Perquè em pic entri. I si ho faig gran, veus? Ara se m'ha... Cago en la puta. Per què m'ho fa això? No entenc per què m'ho fa. Bueno, ja ho miraré. És només quan canvio... Quan m'arrossego amb el ratolí me'n vaig a la pantalla, a la segona pantalla que tinc una segona pantalla de suport, que és on tinc l'Streamlabs. I no entenc per què ho fa. Bueno, en fi, anem a fer la raid. Ai, és veritat, no he gravat, molt bé, Isa. Hòstia, tota la raó del món. T'imagines? Vale, té un guardat automàtic? No sé, bueno, guardo aquí. Carregar. Sí, deu fer un guardat automàtic també. Però bueno, bé, per si de cas. Molt bé, Isa, moltíssimes gràcies, perquè imagina't que la... Bueno, hagués jugat jo una... Però clar, no hagués sigut el mateix. No. Vale. It's sad to see the shipyard like this. Ok. Anem a fer la raid. No sé per què fa això, la veritat. Bueno, en fi. Un puto mosquit. L'he mort. Mochatoz. Ho he escrit bé? Mochatoz. Crec que ho he escrit bé. Sí. Vale, doncs res. Doncs... L'ho dit, que moltes gràcies per haver estat aquí. Demà tindrem el Jou per aquí amb jocs de lluita, crec. Sí, segurament. Dimecres un servidor tornarà amb el Blasphemous. No sé si el Jaime farà alguna coseta més. Dijous una altra vegada el Jou per aquí amb els reptes que li proposeu. Divendres i dissabte, com sempre, descansem. I diumenge tornarem als Almogaves d'Ilúvatar a analitzar el 5è capítol del Senyor dels Anells, dels Anells de Poder. Com sempre, seguiu-nos a les xarxes socials, subscriviu-vos en Prime per entrar als sortejos que fem de videojocs i que moltes gràcies, que passeu molt bona setmana. Apa, que descanseu. Bona nit. Ara sí.